director general de Serveis Penitenciaris. Bon dia a totes i a tots. Com a directora del CECFE, us dono la benvinguda a aquesta primera jornada Gènere i Presó. El CECFE, des de fa anys, està completant la seva tradicional tasca de planificació i importació de cursos formatius amb un altre tipus d'accions i modalitats d'aprenentatge, com especialment la incentivació i el suport de diferents grups de treball. Aquests grups de treball, que es constitueixen en comunitats de pràctica, assumeixen reptes, detecten problemes o necessitats operatives per convertir-los en projectes i aportacions aplicades. En el cas de la jornada d'avui, ha estat possible pel grup de treball Gènere i Presó. El CECFE, des de l'inici, va valorar la necessitat de ser partícip i donar suport a totes les propostes que s'anessin generant en aquest grup de treball per aconseguir el que avui ja és una realitat, comptar amb un programa de perspectiva i equitat en gènere en l'àmbit penitenciari i comptar amb una magnífica eina com és aquesta publicació Gènere i Presó, programa de perspectiva i equitat de gènere en l'àmbit penitenciari. Des de l'administració pública, i especialment des del Departament de Justícia, com no podia ser d'altra manera, i així ens ho recordo oportunament el nostre pla de govern, hem proposat treballar en clau de perspectiva de gènere i promocionar la seva equitat. És per això que la participació en aquest projecte per part del CECFE, a més de ser un dels objectius prioritaris com a centre de formació, esdevé una satisfacció addicional, el poder aportar els nostres mitjans, logística i coneixement per millorar aquesta important necessitat fins ara no especialment tractada. Com sabeu, el gènere, tan present en la nostra societat, no pot obviar-se en cap àmbit, tampoc en el de l'execució penal. Tots i totes, sobretot el CECFE, que té com a missió formar el personal, tenim l'obligació d'estar preparats i preparar tots els servidors públics amb valors d'equitat, tolerància i respecte a la diversitat. I tot això amb una permanent actitud crítica contra qualsevol forma de discriminació. Em congratulo com a directora del CECFE, però especialment com a dona, que hi esteu aportant coneixements i eines. Ha estat un treball magnífic de participació i aportacions primers i de producció després, com ho demostra la publicació que avui presentem. Ara toca la seva aplicació i seguir constant. Estic segura que de la mà experta dels i les diferents professionals implicats dels serveis penitenciaris i especialment del seu director, Amand Calderó, així ho fareu. Ja per finalitzar, només em resta agrair de nou la presència de ponents i assistents i desitjar-vos que sigui una bona jornada. Moltes gràcies a totes i a tots. Dono la paraula al senyor Amand Calderó, director general de Serveis Penitenciaris. Consellera, directora del Centre d'Estudis, bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes en aquesta jornada de Gènere i Presó. Des del Departament de Justícia tenim molt clara la voluntat de seguir treballant per incorporar la perspectiva de gènere a la nostra intervenció. Tant és així doncs, que la consellera ha marcat com una de les prioritats de la legislatura precisament i un objectiu prioritari la perspectiva de gènere. Sens dubte la figura dels referents, els i les referents de gènere dels centres penitenciaris ha estat clau en el desenvolupament d'aquest objectiu i seguirà sent clau en el desenvolupament d'aquest objectiu. El fet que hagin constituït una comunitat de pràctica certament és una molt bona notícia. En el marc del programa Compartim del Centre d'Estudis, certament és una molt bona notícia perquè això albira que millorarem molt la nostra intervenció, com totes les comunitats de pràctiques que fins ara doncs, venim desenvolupant. Volia aprofitar aquesta jornada per precisament expressar doncs, el meu reconeixement, el nostre reconeixement de tot l'equip, a la figura dels referents de gènere, per la tasca que estan fent, però sobretot també a la figura de tots els professionals que esteu treballant doncs, per la igualtat, per l'equitat, pel respecte, que en definitiva inclouen la perspectiva de gènere. Aquesta jornada, sens dubte, ens permetrà reflexionar i abordar en profunditat la perspectiva de gènere en el món penitenciari. Crec que des dels serveis d'execució penal a Catalunya
hem de tenir molt clar que hem de promoure i afavorir objectius d'igualtat i atenció a les diferències que es donen a la nostra societat. És imprescindible, sens dubte, aquesta orientació per treballar per la reinserció social. Hem de formar persones amb valors d'equitat, tolerància i respecte cap a la diversitat i en actitud crítica vers qualsevol forma de discriminació. Això és un fet cabdal. I hem de treballar també en la sensibilització i en la prevenció i en la detecció de conductes violentes que afecten sobretot les dones, que si bé representen un 7% de la nostra població reclusa, òbviament no podem perdre el prioritzar aquesta mirada feminista. Tots hem de vetllar per garantir una perspectiva de gènere justa i igualitària i tots hem d'implicar-nos a treballar en models més igualitaris de societat. Garantir els drets de les persones LGTBI és també cabdal i això és una feina doncs, del dia a dia. I aquí no vull desaprofitar també l'oportunitat d'agrair moltíssim la col·laboració de les entitats especialitzades en aquesta matèria que ens donen molt suport tant en la formació com en l'abordatge de casos concrets en el dia a dia. Vull felicitar també l'esforç i l'encert de presentar aquest programa de perspectiva i equitat de gènere, que sens dubte és una gran aportació. Penso que és un treball col·laboratiu que s'ha fet en el marc d'aquesta comunitat de pràctiques i que en definitiva doncs, està integrat en el programa Compartim i per tant vull donar-vos l'enhorabona per la feina feta i l'agraïment al Centre d'Estudis doncs, per aixoplugar també aquestes comunitats de pràctiques que sens dubte beneficien moltíssim el treball del dia a dia. Penso que aquesta presentació, com dic, d'aquest programa és una aportació i un pas més i molt important, però sens dubte també el que és molt important és la nostra responsabilitat en el dia a dia per introduir la perspectiva de feina, la perspectiva de gènere a la nostra tasca diària. Tots hem de sumar en aquesta direcció. En definitiva, per acabar, dir que volem una societat més respectuosa, integradora i justa amb les persones. I aprofito doncs, per dir-vos que hem de treballar en aquesta línia i agrair-vos molt la vostra feina i el vostre compromís i la vostra implicació en aquest sentit. Moltes gràcies. Té la paraula la consellera de Justícia. Bé, molt bon dia. Molt bon dia a totes i a tots. Bon dia, directora, bon dia, director i bon dia a tots plegats, companys i companyes, perquè no concebeixo d'una altra manera el departament com aquesta comunitat de pràctica que vosaltres, que apuntava tant la directora del Centre d'Estudis Jurídics com el director de Serveis Penitenciaris, i que per tant formem un tot que és indestriable de la feina i per tant que tenim amb un objectiu comú que no és un altre que servir a les persones i fer que la vida millori per tots plegats. Voldria començar amb un agraïment al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada per acollir-nos i molt especialment a la seva directora, la senyora Núria Clèries. Amb jornades com les d'avui, que l'altre dia també inauguràvem, volem construir una comunitat de coneixement al servei dels professionals de l'àmbit de la justícia i especialment també dels serveis penitenciaris. I dic especialment perquè em sento especialment orgullosa dels nostres serveis penitenciaris. Creiem fermament que la reflexió, el debat i l'intercanvi i el conjunt són eines de gran valor per millorar els serveis que prestem a la ciutadania. Això que gràcies de nou, per tant, al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada per aquesta iniciativa. Avui ens apleguem, l'altre dia parlàvem de gènere i esports, si no recordo malament, i avui parlem de gènere i esport i òbviament en l'àmbit penitenciari, i avui parlem de gènere i presó. I com a consellera de Justícia, i faig aquestes afirmacions perquè és una declaració de principis, com a consellera de Justícia, com a jurista, com a feminista, he fet i faig una aposta personal per la dignificació i la millora de les condicions de les dones privades de llibertat. És per això que el primer acte públic que vaig fer com a consellera va ser participar i, per tant, fer el primer acte de consellera doncs visitant una presó, i visitant una presó de dones. I, per tant, com deia, faig una afirmació clara i rotunda, que és una afirmació de principis i de voluntat política. D'aquesta visita em van sortir o em vaig sortir amb diverses lliçons apreses, les que ja portava en la motxilla per trajectòria professional, però més enllà de les estadístiques i les vivències personals, doncs vaig constatar coses que a ningú se li escapen quan visites una presó des de dintre, quan la veus des de dintre.
que són pràcticament les dificultats d'aquelles persones privades de llibertat que són mares, per mantenir els vincles amb els seus fills, perquè arriba un moment que han de deixar marxar els seus fills o han de fer marxar els seus fills, i per tant, doncs, amb elles encara els hi queda un termini de temps per complir la condemna. O sobre el fet que són en molts casos doblement víctimes, perquè són víctimes d'una situació d'exclusió que les ha portat a delinquir, moltes vegades són instrument del propi delicte, i víctimes també perquè són víctimes de la violència masclista. I aquesta és una dada que vull subratllar, que 2 de cada 3 dones a les presons catalanes han patit violència masclista. Per tant, és una dada que no hem d'oblidar i que per tant l'hem de posar sobre la taula i l'hem de combatre. Nosaltres tenim una oportunitat en aquell àmbit que ens toque a nosaltres, però òbviament hem de fer un toc d'atenció a aquells àmbits que no són de la nostra competència però que en tenen la principal funció, que és erradicar la violència masclista. Les estadístiques també ens diuen que les dones, jo deia, no únicament poso o tinc en compte les estadístiques, tinc en compte les vivències personals i per tant també el que jo vaig viure aquell dia visitant la presó, però també les estadístiques ens diuen que les dones empresonades a Catalunya són un nombre relativament petit. Quan dic això, que tothom entengui la frase i en el context que la dic, perquè per mi no hi hauria d'haver ningú a la presó, perquè la presó no deixa de ser el fracàs d'una societat. Les presons són el fracàs d'una societat. Doncs tenim unes 600 dones, 587 a setembre del 2018, que suposen el 7% del total de la població penitenciària. Presenten un grau de vulnerabilitat major que els homes i menys recursos econòmics, però també que malgrat això la seva taxa de reincidència és menor que la dels homes, ens movem en el 26,3% i en el tema d'homes en el 30,5%. Com a societat democràtica tenim el deure de garantir les segones oportunitats, jo diria les terceres, les quartes, les cinquenes, aquelles oportunitats que calguin, perquè òbviament en tenim una responsabilitat. És a dir, nosaltres no hem de deixar ningú en l'estacada i hem d'intentar que ningú es quedi en els marges de la via. Des del Govern de la Generalitat tenim un compromís ferm per bastir un sistema penitenciari orientat a la reinserció i a la rehabilitació. I no em cansaré de repetir aquesta frase. Tenim l'obligació d'orientar tots els nostres esforços a la reinserció i a la rehabilitació. I en aquest sentit és essencial la incorporació de la perspectiva de gènere a la nostra política penitenciària. I aquesta és una prioritat irrevocable del Departament de Justícia. Els serveis penitenciaris comptem amb un programa de tractament amb visió de gènere que molts dels que esteu aquí avui ja coneixeu perquè el practiqueu a diari. Aquest programa té per objectiu proporcionar eines per a l'empoderament femení, oferir pautes positives de salut sexual i reproductiva, l'acompanyament per facilitar el retorn a la vida en llibertat. I no vull deixar de fer esment el que dieu en la introducció del llibre que també presentem, Gènere i presó, perquè també és una declaració de principis, no? Quan es diuen els programes de tractament i intervenció executats en el medi penitenciari tenen la clara voluntat de provocar canvis en el context social en el que es treballa. És a dir, la presó no és aliena a la realitat social que tenim. El tema de gènere es viu al carrer, encara que queda molt camí fins a assolir la igualtat de gènere. En els últims anys la societat ha incorporat al seu discurs valors que inclouen la perspectiva de gènere i que fomenten la tolerància i el respecte vers homes i dones i persones amb sexualitats o gèneres no normatius. Malauradament, el context penitenciari no sempre ha participat d'aquesta evolució externa, si bé s'ha fet un esforç per implantar-hi criteris d'igualtat i no discriminació. Doncs això que dieu en la introducció d'aquest llibre és evident que també és l'estela i el desig del departament. La jornada d'avui aplega tots aquells que esteu implicats en aquesta tasca, els professionals dels serveis penitenciaris, els representants de les entitats amb què col·laboreu, també investigadors que porteu a terme recerca en aquest àmbit i que sense aquesta recerca nosaltres no podríem explicar-nos i tampoc podríem explicar el que volem fer. Ens ofereix el marc per abordar la incorporació necessària de la perspectiva de gènere a l'àmbit de l'execució penal, analitzar en quins moments o quin moment ens trobem, quines dificultats ens trobem, com fem front a les noves realitats socials i com podem millorar l'atenció que prestem a les dones privades de llibertat per tal de garantir la seva reinserció a la societat, superar la discriminació i les violències.
dels debats, de les reflexions d'avui, esperem aprendre i millorar com apliquem la perspectiva de gènere a la nostra política penitenciària, que de ben segur també té transcendència més enllà de les parets de les presons. Des del Departament de Justícia i des de la Direcció de Serveis Penitenciaris estarem molt atents a les vostres propostes i a les vostres demandes. Us desitjo que sigui una jornada profitosa i que contribueixi a millorar la nostra tasca a les presons catalanes. Moltíssimes gràcies i molt bona feina. Aplausos.